Aquest cap de setmana s'ha realitzat al Poliesportiu Municipal dos encontres esportius que han omplit el recinte. Per una part, la UD Alginet ha celebrat el CONAF, que ha reunit a les categories d'Aleví, Benjamí i Prebenjamí de diferents clubs del territori. Per altra banda, el Club de Bàsquet Alginet ha realitzat el 22 torneig nacional del minibàsquet Vila d'Alginet amb 6 clubs participants. I este cada setmana pues, tenim així el CONAF, el torneig de bàsquet. Hem obrit la piscina per a que puguin gaudir els xiquets dels tornejos, que puguin refrescar-se. I res, i felicitar als dos clubs, el club de futbol, el club de baloncesto, per la magnífica organització. I vull ressaltar també la gran llavor que fan els operaris, els treballadors del poliesportiu, que porten més de dues setmanes tinguent tot a punt, i estem molt contents de que el poliesportiu estigui ple d'activitat, continuï tot així. Felicitar i agrair també a Policia Local, Protecció Civil, també per la seva llavor, que estan en qualsevol acte que fem en el municipi, estan ahí per col·laborar. A més, la penya Veterans Alginet s'ha proclamat campiona de la Lliga en guanyar a la localitat de Picassent al Manises Club de Futbol. També hem tingut el divendres, tinguerem unes semifinals de pilota valenciana, que mala sort Salva no pugui classificar-se per al final. I avui tenim també l'alegria que els veterans han guanyat la Lliga de Campions de la Lliga de Veterans, que s'ha disputat en Picassent, que han guanyat 3-2, i volem felicitar a la penya Veterans per el títol que ha aconseguit. Un cap de setmana molt intens per al món esportiu del poble d'Alginet.